Una representació dels millors cuiners de les illes suma forces per una causa benèfica. Amb l'objectiu de promoure la cultura culinària balear, chefs com Maria Salinas o Fernando Arellano oferiran una demostració de cuina en directe al Festival Gastrosolidari de Santa Ponça, que se celebra aquest diumenge. Col·leccions de moda més sostenibles.